En aquest videotutorial aprendrem a definir projectes i objectes. Comencem? Ara que ja tenim obert el programa, el que veiem és una pantalla que ens permet començar a treballar directament amb el Click and Decide. A la part superior veurem el nom de l'aplicació a la barra de títol amb el nom del projecte que se'ns posa per defecte, que és el projecte Model Tot. Cal destacar breument que projecte és el nom que reben els diferents fitxers que genera el programa, de la mateixa manera que en Word es diuen documents o en Excel es diuen llibres. El nom del projecte anirà seguit de la seva extensió, que és WFV. Tot seguit, visualitzarem la barra de menús, pròpia de molts programes amb els quals estem habituats a treballar, i després la barra d'eines amb tota una sèrie d'opcions. Moltes també ens resultaran familiars. L'últim que veurem serà l'àrea de treball pròpiament, on nosaltres configurarem el nostre projecte amb els diferents objectes que vulguem utilitzar i anar creant. Hem de tenir en compte que, per defecte, sempre se'ns obre el projecte Model Tot, però això no vol dir que haguem de crear els diferents objectes, consultes, informes i cubs dintre d'aquest projecte, sinó que en podem crear un amb el nom que vulguem i desar-lo en la ruta on desitgem. Ara bé, com creem un projecte nou? Podem anar o bé a l'opció del menú Fitxer, Crear un projecte. També ho podem fer des de la barra d'eines, on trobem un botó que té aspecte de full en blanc. Fent un clic a sobre, se'ns obre una finestra des d'on podem indicar la ruta d'on volem desar el projecte que estem creant. Aquest el podem guardar tant al disc dur del nostre ordinador com a la xarxa o a qualsevol lloc que tinguem accessible. Per defecte, els projectes s'anomenen Projecte 1, Projecte 2, Projecte 3, però els podem posar el nom que nosaltres vulguem. En aquest cas, per exemple, anomenarem el projecte Exemple i es desarà amb l'extensió pròpia dels fitxers de Click and Decide, WFV. Així doncs, cliquem a Desa per guardar el projecte al nostre disc dur, concretament a la carpeta Documents. Veurem, llavors, com el nom del projecte ha canviat tant en la barra de títol com en la pestanya corresponent. Una vegada hem creat el nostre projecte i hem indicat la ruta on el volem desar, podem començar a crear els diferents objectes que ens interessen dintre del projecte de Click and Decide. Som-hi! Aquests objectes poden ser consultes, informes o cubs. Què vol dir això? Les consultes són l'objecte que ens permet extreure la informació de les diferents taules a les quals tenim accés en el nostre perfil. Podem crear consultes seleccionant els camps que ens interessen, ordenant-los i aplicant-hi filtres i criteris en funció dels nostres interessos. Aquestes consultes ens mostraran la informació en forma de taula, és a dir, la informació se'ns donarà en format de columnes i files. Un altre objecte que podem crear són els informes. Els informes ens permeten posar i distribuir de manera diferent aquesta informació que hem obtingut amb la consulta i donant-li un aspecte més visual. En un informe, per exemple, ja no hem de mostrar la informació en format de taula, sinó que pot estar agrupada per un determinat camp i podem afegir-hi logos, imatges, etc. Fins i tot hi podem afegir gràfics i fer càlculs de tal manera que la informació quedi distribuïda d'una forma diferent i sigui molt més fàcil visualitzar-la. Un altre objecte que hem de conèixer són els cubs. Com funcionen? Els cubs ens permeten agafar la informació d'una determinada consulta i, a més, distribuir-la per analitzar amb més claredat aquesta informació. Seria l'equivalent, per exemple, a les taules dinàmiques d'Excel. Els cubs són, precisament, potser l'objecte que menys s'utilitza dels tres que podem crear dins del Click and Decide. No tindria sentit començar a crear informes i cubs si prèviament no hem creat consultes. Per crear informes i cubs, per tant, haurem de fer sempre una consulta prèvia. Aquí acaba l'explicació sobre com crear projectes i objectes.